Camden Town Station, Camden Street. La nòria també canvia el request, saps? És a dir, saber què han demanat la gent, així si vull canviar potser el bé. Ah, i tu no el tens? No, però li queda mena, ell ho demana. I per què? Perquè ja no fa mal fer la rotació, ja fa bé que la faci allà. L'únic que jo triaré les meves rotacions. És per això que s'ha agafat un dia de festa per fer la rota. Ara ho... Cosa de pena, no... Bueno, ens ho veus. Han arrencat tots i el Pau està enmig dels dos cotxes. Això, ja allà que s'ha posat aquí és el pèrtic, allò, tots ara ho vam caminar tot perquè vull veure escriure tot així, se'ns hem de fer fora d'un portal, però ja demanava, per aquella mania algú ja ha fet fora dels pavos. La nòria no estava bé, ja no estava al final, però dinar amb el Pau, però va ser de fer-los a pares. Però diu, se li parla i se li diu les coses que s'ha de durar més gent. Amb un altre també el vols fer fora, va. 214, 2, Moorgate, Finsbury Square. Que parla amb el Nadal, diu merda, saps? I ja no sé per què l'escolta. Jo li va enviar un missatge, li va dir... Però clar, el problema és que tu fas request de rota, saps? Ella va... Li va dir que va fer fora, li va dir que aquests dies que no podia res, el dia no podia currar, i ella el va ficar currant. Li va enviar un missatge, li va dir, saps? Això m'hauries de dir no sé què, saps? Algo així. I com... donar-li ordres, però això ordres, estava dient que de puta veritat, el que ja, saps? Si tu li has demanat, li deixes demanar, li deixes triar, si li canvies, tio, almenys li dius, saps? O algo. És culpa teva, saps? És tu que te l'has buscat. Doncs es veu que per aquest missatge que... Era mal, Pau, vine d'on prat. Pratt Street. Street. Yeah, dear.